Començarem presentant-se i explicant una mica d'on ve. Bueno. Bueno, em dic Antonio Maria Molas i Ripoll. Lo de Maria no ho dic, ha caigut en desús, però el meu carnet d'identitat ho diu. Vaig néixer a Reus l'any 1941, la qual cosa vol dir que he fet 78 anys aquest juny passat. Has fet arts l'any 78. 78, sí. I a vegades me costa de fer-me el càrrec que en tinc 78. Com dimonis, això ha passat molt de pressa, en si. Vaig estudiar arquitectura, però va faltar unes poques assignatures i un projecte fi de carrera que no vaig arribar a fer mai. Recordo, encara que ara faci un salt, que el senyor Albert Manent, que és el director general d'aquesta... Si fa no fa, el que és actualment la direcció general, sempre em deia: Moles, heu d'acabar la carrera, heu d'acabar-ho, home, cara. Ho deia molt, que em tractava de vos. Però no m'hi vaig fer mai cas, perquè si algun... No sé, llavors ja estava com... Tenia resolta la vida, almenys des de vida professional, i el que menys tenia ganes jo és d'acabar arquitectura. Perquè, de fet, vaig estar exercint una temporada d'arquitecte amb uns companys, encara que no hagués acabat, i tenia moltes ganes de deixar-ho. Llavors, aliam... La teva família, què es dedicava? El meu pare, podríem dir que no era genèric al comerç. La meva mare era mestra, però... Sí, mestre nacional, eh? Teníeu botiga o no? Sí, teníem... Mon pare va dir moltes coses, però... Ell era molt aficionat a la caça i a tirar el tiro al plat, sobretot. Jo a casa encara tinc un centenar de copes que no sé què fer-ne ja, perquè sabeu que ho té, que ho ocupen. Però em sap greu també llançar-les, els meus germans no les vol ningú. Bueno, ell era molt aficionat a això, al tiro i a la caça. Per tant, tenia una armeria. Com un escriptor pot tenir una llibreria. Hi havia tertúlies, dels caçadors, això, tot això a Reus, eh? Ara, la vida, no sé, va haver una època que sí que se la devia guanyar la vida en això, al principi, però després, més vegades, va guanyar la vida amb altres coses. Ell, quan he dit del comerç, perquè havia fet 10 milions de representacions, etc etc etc. Hi havia un moment, sobretot a partir de que jo ja era un adolescent, que es dedica a l'extracció d'àrids a les rieres, als rius, o a alguna finca que comprava per la construcció. És el moment també del boom de la construcció i tot això. I això ho va fer fins que es va morir. Jo vaig estudiar primer a Reus. Jo vaig estudiar a Reus poc. A veure, l'ensenyança primària, és clar, que la vaig fer a Reus, i vaig començar a l'Institut de Reus. Però va passar una cosa una mica curiosa, que és que m'ho passava... A veure, m'aixecava a les 6 del matí per estudiar, perquè estava horroritzat de que em preguntessin alguna cosa i no saber-la. I, clar, els pares es preocupaven. Un nen de 10 anys que s'aixeca a les 6 del matí per estudiar. I al final, bueno, un bon dia, que potser feia un mes que havia durat tot això, la meva mare va trobar una amiga seva i va dir: no el portes a la Salle, a Tarragona, intern, que allí, com que li marcaran la vida, no et preocupis, no s'aixecarà a les 6 del matí. Li pautaran la vida, i la meva mare m'ho va consultar. La meva mare també va dir: oi, el meu home, no sé si li farà gràcia això, perquè no era bastant menja capellans, el meu pare. Però bueno, sí, no hi va posar problemes. I jo, ja em va anar bé, és curiós, no vaig, al contrari, em va dir que sí, perquè em penso que estava tan estressat que qualsevol solució m'assemblava bé. I bueno, m'han portat a Tarragona i allí vaig fer el batxillerat.
el preu, que llavors es deia preu, el vaig fer en sistema extern, perquè l'avi venia de Reus cada dia, però del primer al sisè vaig estar intern. I, bueno, no en tinc un record ni, massa, ni bo ni dolent. No, hi ha gent que... El meu germà, que també, per culpa meva, també li van portar, i s'hi van acostumar. Us parlaria pestes. Doncs jo no, pestes no. Ara, si digués que vaig ser feliç allà, doncs potser s'exageraria. Bueno, quan vaig acabar, me'n vaig anar a Barcelona a estudiar arquitectura. Només es devia fer a Barcelona, m'agradaria. Eh? Només es devia fer a Barcelona, dic. Sí, només es feia a Barcelona. A tot l'estat espanyol només es feia a Barcelona i Madrid. Després, encara estudiant jo, van obrir una escola a València. Però sí, n'hi havia molt poques d'escola. Bueno, ja t'hi vas quedar llavors a Barcelona? Sí, des de llavors ja em vaig quedar a Barcelona. És clar que al principi jo anava molt a Reus, perquè tenia la família, i aquí, bueno, aquí també hi vivia, tenia, de fet jo estava a casa de la meva àvia, perquè la meva àvia, amb una tia soltera, una germana de la meva mare, vivien aquí a Barcelona. Per tant, jo vaig estar bastants temps a casa d'elles. O sigui, tampoc, també estava més o menys amb la família, però era diferent, eh? Era diferent, a més, bueno, el simple fet de canviar Reus per Barcelona ja tot canviava molt, no? Ja no em vaig moure mai d'aquí, a part de les vacances i totes aquestes coses. En principi, anava molt i després vaig anar menys. Però hi ha una cosa que hi torno molt. I això sí que ja té relació una mica amb el que parlem ara. Que és quan es comença el Congrés de Cultura Catalana. El 75. El 75 comença, tot just. Més aviat 76 i 77. Agafa embranzida amb la mort de Franco. Jo havia estat, m'havia passat... Bueno, no m'agradaria parlar-ne d'això, però... l'any 75 me van engarxolar. I vaig passar-me 7 mesos a la presó. O de què et van acusar? De què em van acusar? Al final ho van sobreseir. Doncs vaig tenir a casa amagats uns quants dies una gent que em va portar un del Sant. Però jo no ho era ben bé del Sant. Però va, els van pescar, va dir no sé què, bueno, vaig fer cap a la... A l'advocat em deia, no et preocupis, que això no és, tot el més és col·laborat amb una gent que també haurem de veure què ha fet. Però, bueno, el fet és que va morir el Franco. T'ho van sobreseir, però ja em vas passar, ja t'havies passat. Home, m'ho vaig passar 7 mesos, sí, perquè com que... 7 mesos, sí, no com penseu. Quan la gent a vegades diu, amb algú condemnen a poc, un any, diguem, i diu, ah, un any. Cuidado, el que un any no te'l fan complir sovint. Però és que la presó és molt pesada, eh? 7 mesos, són 7 mesos, ara es garrifen 7 anys. És una eternitat. Perquè 7 mesos, a pesar de tot, no trenca la teva vida del tot. Són 7 mesos que són un parèntesi, però la tornes a reiniciar, allà hi ha acabat, eh? Com per estar amb el a la Model, sí. El Molins del Franco van fer aquelles amnisties i bueno, ja abans ja em van enviar cap a casa. I un bon dia, que ara me'n recordava, va arribar un paper que estava sobreseït, quan ja ni me'n recordava. I, bueno, que és l'aventura. 34 anys. 34 anys els vaig fer a la presó. Perquè vaig estar del maig al desembre. Vaig sortir pocs dies abans de Nadal. I feies d'arquitecte llavors encara? Treballava amb uns companys, sí. Feia una mica d'arquitecte, sí. Sí. Llavors, sí, des dels 30 anys que feia d'arquitecte. Però no acabava mai. Bé, total, Congrés de Cultura Catalana. Sí, el Congrés de Cultura Catalana és el que m'introveix molt en tot aquest món. Eh? Sóc de Reus, encara que passés tant de temps a Tarragona. I a Reus la vida associativa és important. I amb el franquisme també ho va ser. Com a tants llocs de Catalunya. Si vam resistir,
és perquè hi havia aquests nuclis que feien el que podien, perquè no podíem poc fer gaire, ni fer-se veure molt, però que eren com a recers. I ara hi havia el centre de lectura, que era el pal de paller de la cultura local. Jo des dels 16 anys que era soci. I, bueno, doncs va tenir un pes en la meva vida al centre de lectura. Però a Reus hi havia també moltes entitats. El meu pare, que era de Vilaseca, quan va venir a viure a Reus, una mica abans de néixer jo, la meva mare sí que era de Reus. Què va fer, el primer que va fer? En ple franquisme, fer-se d'unes quantes entitats. Era la manera d'incardinar-se, de ser algú en aquella societat, que era més o menys foraster, encara ho fos a 8 quilòmetres. I va fer no sé quantes. Que ja començaven a existir, perquè el primer moment el franquisme tot ho va anul·lar. El mateix centre de lectura era Educació i Descanso i coses així. Fins i tot el Círcul, que era l'entitat, diguem-ne, burgesa, també la van incautar al principi. Després, l'any 44-45, va tornar a funcionar. Com el centre de lectura va tornar a funcionar com a entitat, no va deixar de funcionar mai, però com a entitat independent de moviments i d'aquestes coses, va tornar a funcionar a l'any 47-48. I així moltes altres. O sigui, d'entitats n'hi havia, i tenien, almenys a Reus, tenien una vida prou dins les circumstàncies. A vegades la gent jove es pensa que durant el franquisme no es movia res. No es movia res. I tant, si es movia res. Si no, tu que ets de Vilanova, també, Vilanova també és una població amb una vida associativa important. Era una circumstància molt diferent, però no deixava d'haver-hi vida. Exacte. Sense aquesta vida subterrània no hauríem arribat. Per exemple, n'hi havia menys a Tarragona, també n'hi havia. Per què? Perquè estaven més controlats. No és que els tarragonins, els de Reus no els estimem gaire, els tarragonins, però no és que siguin donats de ras. El que passa és que és capital de província. I allí la vigilància era més... Hi ha més control. Més control, sí. Bueno, el sortir de la presó, que va ser el desembre, és quan, del 75, jo tenia ja 34 anys, no era una criatura. Em venen a veure una sèrie de coneguts de Reus per demanar-me que m'integrés a coses del Congrés de Cultura Catalana. I bueno, ho vaig fer. Com que ho vaig fer? Com a ciutadà reusenc, encara que no hi visqués. Això em va fer durant 2 anys viure a cavall de Reus i Barcelona, sí. També llavors me vaig involucrar en coses que eren per exemple, doncs vaig estar bastant actiu en el que era l'àmbit d'ordenació del territori, que a mi sempre m'ha agradat molt, i això sí que era l'organització central del Congrés. El Congrés tenia una organització, diguem-ne, territorial, més popular, i després tenia la més sàvia, per dir-ho així, que estava dividida en 20 àmbits, me sembla, que hi havia doncs totes les diferents disciplines i el que vulgueu, no? Economia, geografia, història, llengua, dret, etcètera, etcètera, no? I llavors jo vaig estar bastant actiu en l'ordenació del territori i, però sobretot, me vaig ficar amb el que deien el secretariat regional. El regional era perquè era de Catalunya només, el Congrés era el País Valencià, les Illes, per tant, el país sencer. Per tant, el secretariat regional era el que coordinava els diferents secretariats comarcals
o locals hi havia per tot Catalunya. I això hi vaig estar molt, tant que fins i tot l'últim any del congrés, que em va durar de fet dos, vaig estar allà amb sou i tot, alliberat, diguem, un sou molt petit, però no. El congrés es va acabar l'any 77. I llavors, del congrés, en van néixer coses, que algunes encara hi potser són ara. Per exemple, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, que encara està afiliada amb els estudis catalans, que segueix funcionant. El secretari regional es va transformar en una organització que en vam dir Consells Populars de Cultura Catalana, que volien d'alguna manera seguir algunes de les tasques que s'havien desenvolupat durant el Congrés. Això va durar dos o tres anys. En moments, finalment, van anar extingint una mica perquè va venir la democràcia i tota una sèrie, en fi, moltes coses ja les van fer els ajuntaments, els partits, etc, etc, i els consells aquests van anar moint-se, per alguna manera. Però van durar 4 o 5 anys i van durar. Però a l'any, bueno, a l'any 80 hi ha les primeres eleccions autonòmiques. Autonòmiques, sí, les altres m'hi han sigut el 77, 76, 77. 77 i les primeres espanyoles. Sí. I, per tant, se constitueix el primer govern de la Generalitat. L'any 80, al maig del 80. Jo entro a treballar a la Generalitat el 81, un any just després de la Constitució del Govern. Però, esclar, que jo entrés, va venir una mica del Congrés i d'aquests Consells de Cultura Popular i totes aquestes coses. És això el que algú li va fer pensar que jo podia tenir un lloc... Aquest algú, l'Espinàs. L'Espinàs, hi ha una altra cosa que no ho he dit, que és el món de la cançó. Bueno, jo, d'una manera directa, no hi estava ficat, però déu-n'hi-do el que estava ficat, a través del meu germà. El meu germà ha sigut durant molts anys manager, diríem ara, de diversos cantants importants, entre el més important de tots, Lluís Llach, però també de la Maria Mar Bonet, i alguns moments de bastants més, el Quico Pi de la Serra, alguns només va ser una temporada, d'altres va durar molt de temps. Bueno, els temps heroics de la cançó, quan s'anaven organitzant festivals, que en dèiem festivals més que recitals d'aquella època, de cançó, si tot això va ser possible, és també per la xarxa d'associacions. Si no, s'han de dir. No et contractaven professionalment, i els ajuntaments tampoc, perquè fins al 79 no hi va haver ajuntaments democràtics. I això es va fer molt amb les associacions i també les parròquies, algunes parròquies, perquè les parròquies disposaven sovint de locals i funcionaven una mica com a entitats. Tot depèn, les parròquies eren un món que algunes podien ser... Tenien el perill que un capellà donava molt de... i venia un altre, ho tallava tot, vull dir que hi havia aquests problemes, no? Però en aquell moment, Déu-n'hi-do del bé que es van portar els capellans de les parròquies, Déu-n'hi-do. I les entitats, moltes de les quals tenien teatres, se va fer un... això sí que ho tindreu per aquí, que no sé si es va acabar de fer del tot, un inventari dels teatres, dels espais teatrals de Catalunya, cap als anys 80. Hi ha dos volums editats, però no, el tercer no li va de sortir mai, em sembla, no ho sé segur. Hi havia 800 teatres a Catalunya. 800! Només tenim mil i pocs municipis, Ara, què s'entén per teatre? Qualsevol espai que s'aprofiti per representacions teatrals o per concerts o el que sigui, no?
hi ha alguns que eren molt poqueta cosa i molt deficients, però existien. Existien. Donar una idea de, la, de tot aquest... I això és el que la, la cançó catalana mou, se mou molt en, aquest, en, aquest, en, aquest, en aquests ambients. Jo crec que no hauria estat possible el creixement, de fet, en un moment que sí, que la cançó ja es va anar sola, fins i tot generant beneficis a la gent que en vivia. Però al principi... Bueno, doncs... per aquí també entro en aquest món de l'associacionisme i tot això. Per què? Perquè com que eren temps heroics, el meu germà no vivia desahogadament d'això. Després sí que em va arribar a viure desahogadament, però al principi no. I llavors, com que jo no tenia gaires obligacions dins de tot, doncs els ajudava moltes coses. I bueno, gràcies a Tamure, eh? Jo no vaig trobar cap benefici. Però vaig començar a voltar el país sencer. Aquí tu comences a voltar amb la cançó, eh? No fas, doncs. Sí, amb la cançó. Encara que jo, d'una manera particular, sempre m'ha agradat anar. Quan tenia 13 o 14 anys, ja no vaig parar fins que vaig anar a Tortosa. Tortosa, jo soc de Reus, però Tortosa és un altre món, eh? Això no ho sabes a Barcelona. A vegades a mi m'han dit coses com si jo fos de Tortosa, pràcticament. No, la província de Tarragona, a mi la província de Tarragona és una murga. No existeix. No existeix. Potser existeix el Camp de Tarragona, però la província de Tarragona, la gent de Tortosa no són tarragonins. És força diferent. Doncs, bueno, jo tenia molt interès en anar a Tortosa. I finalment ho vaig enredar una tia meva perquè em portés un cap de setmana, perquè jo tenia 13 o 14 anys i no em deixaven anar sol a dormir fora. Perquè tenia moltes ganes de conèixer aquella zona. I sé que va anar a Tortosa, va anar a veure el Delta de l'Ebre i vaig veure encara algun pagès que anaven amb faixa i calça curta. Encara... Esclar, jo tenia 14 anys, era l'any 55. Però segueix. No, bueno, a una tecnologia estricta, eh? No, la segueixo, però em pensec... Sí, podem tornar enrere. Sí. A on érem? Érem amb l'Espinàs. Ah, sí, sí, l'Espinàs em coneixia també, al fons, per a través de la cançó. Perquè ell també no és que esté... Bueno, ell va cantar. O sigui, que em coneixia, sabia. I sabia que jo estava ficat amb allò dels consells populars, etc etc. I al final van estar a punt d'oferir, li van oferir, que no ho va acceptar, la Direcció General de Difusió de Cultura Popular, que no es deia de Cultura Popular, sinó de Difusió Cultural. Perquè hi havia les activitats artístiques i literàries, que era teatre, música, etc., més de món professional, que el primer director general va ser el senyor Albert Manent, i la de difusió cultural la van arribar a oferir a l'Espinàs, no sé exactament per què. Però l'Espinàs no va acceptar-ho. No va acceptar-ho, i això m'ho havia dit ell a mi, que és el que els havia dit, perquè l'Espinàs guanyava molt bé la vida amb coses que hauria hagut de deixar. O sigui, per ell era un prejudici econòmic excessiu. I va dir, no, jo no puc... els sous públics, encara que la gent digui que són molt alts, no, ja ho sabeu, que no... Sembla que no són molt alts. I estava l'Espinàs, en aquella època era una persona, i encara, bueno, ara és molt gran, té 90 i pico d'anys, però que, esclar, tocava 10 milions de tecles. Però ell, suposo que econòmicament, a base de tocar moltes tecles, doncs treia uns rendiments que no li cobrien ni de lluny un sou de director general. I no ho va poder acceptar. Llavors, però li van dir, bueno, doncs digues gent que pugui venir a treballar en aquesta direcció general. I ja s'ho tinc el nom.
i el segon, que va acabar d'arreglar, que també em coneixia de trobar-nos a les reunions de 10 milions de coses que anava en aquella època, era el Miquel Sellarès. El Miquel Sellarès en aquells moments estava treballant gairebé en plan amateur al Departament de Cultura. No va arribar a quedar-s'hi perquè hi va haver molta oposició a que ho fes. I, bueno, ara jo no, o sigui que, no sé, no vull explicar-ho massa perquè tampoc ho sé prou bé. El fet és que al final això no va quallar i a pesar de l'interès del conseller Max Kanner, penso que el volia fer cap del seu gabinet. Em sembla, no estic segur. El Kanner no va aconseguir nomenar-lo. Però l'època que va estar fent així provisionalment, a base de que m'hagués proposat l'Espinàs, ell ho va agafar i en una d'aquestes reunions que ens trobàvem em va dir, què t'agradaria venir a treballar a la Generalitat? I jo sé que li vaig dir, home, aguanta la Generalitat. I em va dir el Departament de Cultura. I jo li vaig dir de seguida que sí, ah, doncs sí. Això va quedar així, de moment. Va passar uns mesos. I llavors, un bon dia, rebo una carta del senyor Albert Manín que em cita. Em cita per parlar, no se sap de què. Parlem, vam parlar, com si anéssim a prendre el cafè. Jo vaig sortir i vaig dir, bueno, aquest home, per què m'ha citat? Bueno, volia parlar amb mi per saber una mica com era. I posteriorment em van tornar a avisar que els hi portés un currículum, i etc etc. En aquells moments inicials de la Generalitat tot anava una mica així, perquè els no hi havia encara ni els funcionaris heredats de l'Estat, perquè no s'havien fet els traspassos encara. Es van fer just quan jo vaig entrar. Perquè la Generalitat era una ficció encara, no tenia pressupost. El primer pressupost és el de l'any 81 i encara bàsicament només era de quatre partides que l'Estat ja gastava a Catalunya i les va traspassar, però no hi havia pràcticament res. I quan comencem a entrar gent és, entre ells el mateix Baltà, etcètera, etcètera, que va entrar dos mesos abans que jo, és quan hi va haver diners per pagar els sous, m'imagino, i algun pressupost per administrar, perquè, esclar, si no hi ha un pressupost per administrar, l'administració poca cosa fas. O sigui que en aquells primers moments els directors generals teòrics estaven tots en una habitació, bueno, esperant millors... On era, exactament? On era, ubicat? No, estava ubicat, però jo no hi vaig arribar a anar, ja. Al costat de la plaça... Una casa que hi ha al costat del Palau de la Generalitat. Com se diu el carrer aquell? Sí, Sant Honorat, exacte, Sant Honorat. Sí, en aquell edifici hi havia el departament... Jo diria que sencer, el Departament de Cultura, que hi ha una segregació del d'Ensenyament i Cultura de la Generalitat, diguem-ne, preautonòmica. Llavors, la divideixen i... Perquè, a més, passava també que els funcionaris traspassats... Bé, n'hi havia de tota mena, eh? Però n'hi havia que, clar, que eren molt falangistes, eh? No tots, no tots, eh? No tots. Això que em deies de quan vas arribar tu, dels principis de la Generalitat, les direccions generals, la difusió cultural, dius que... Això és molt divertit, perquè la divisió del Departament de Cultura s'ha anat refent i sovint hem tornat als orígens amb un conseller que ho volia canviar tot. I no s'ha adonat que estava fent el que havia fet el Kanner, en quant a organització, estructura de... Doncs, allà
Com anava això? Hi havia una direcció que la portava el senyor Manent? Que era... Sí, el senyor Manent, ara que ho gravem, el senyor Manent era inicialment director general d'activitats artístiques i literàries, amb un servei de cinema i teatre, que era un sol servei, després això es va dividir, però llavors era un sol servei, i que hi havia més cinema, música, el servei de música, que hi havia el sàbat, el de teatre era el Fàbregas, no sé com es deia de nom. Xavier. Xavier Fàbregas, sí. Després van acabar bé. Problemes, era el Fàbregas, però depenia d'ell, hi havia dues seccions dins d'aquest servei, un de teatre pròpiament, que era la secció del Toni Bartomeu, i l'altre la de cinema, que era el Porter, Miquel Porter. I, i de música, el cap de servei era el Sàbat, que havia estat, no sé què, del Palau de la Música. O sigui, de fet, molta de la gent que va entrar va passar d'una entitat cultural que ha fet unes determinades coses a l'administració. Llavors això dius que el senyor Manent va assumir... Sí, el senyor Manent, com que la persona a la qual havien ofert inicialment la direcció general... Era l'Espinàs. Era l'Espinàs. El que passa que això jo ho dic i ho sé, però... Ja. No, tu dius la meva versió. Fos la meva versió, crec que és cert, perquè... Però, bueno... no ho va acceptar, doncs... provisionalment, per una provisionalitat que va anar-se allargant almenys un any, l'Albert Manent va ser, diguem-ne, va tenir, assumir les dues direccions generals. La Direcció General de Difusió Cultural tenia, només tenia un servei, perquè només tenia un servei, una cosa una mica rara, potser n'hi havia un altre però no es va arribar a desenvolupar, que era el de promoció cultural. I en penjaven d'aquest servei dues seccions. La de cultura tradicional, que ho va ser fins que es va morir l'Antoni Anguela, amb diferents noms, després va ser servei, però... la de relacions es deia amb la administració local i associacions culturals, també. Aquesta secció és la que vaig portar jo durant una bona temporada, que era, clar, aquí tractava jo amb els regidors de cultura, sobretot dels pobles petits, perquè els pobles grans se'm saltaven. Anaven d'ací, de més amunt. I les entitats, sobretot era subvenció, venien a buscar la gent. I el cap de servei era el Pere Baltà, ja, quan vas entrar tu? Sí, el Pere Baltà era el cap del servei de promoció cultural, i ho va ser fins que va plegar l'any 85 o 86, sí. O sigui, un any després de començar la segona legislatura, diria jo, eh? Sí. En el 70... 80. Sí, 80-84, no? Doncs devia ser el 85. El 85 potser fer un any que va plegar, se'n va anar. Es va presentar per ser diputat, etc etc. El que passa és que el Pere Baltà sempre... D'això li va marcar molt el temps que va ser el cap del Servei de Promoció Cultural, que era sobretot les relacions amb les entitats i tot això. I vull dir, encara ara, la seva activitat i tot això sempre va molt adreçada, en bona part, a aquest món, eh? Des de l'administració només ho va ser 5 anys, però jo diria que van ser 5 anys molt... En aquesta època... Bueno, jo, per tant, depenia del Pere Baltà, i el meu, el meu camp d'acció eren les relacions amb les entitats culturals i amb els ajuntaments.
amb els, més aviat amb els regidors de cultura. Compte, si vols, abans de seguir per aquí, sí, fem un retorn cap a l'infància, a l'infància, ja, i explica'ns coses de la cultura popular i de les associacions d'arreu, de la Festa Major, que fèieu al Centre de Lectura, les altres entitats, els altres... Bueno, el Centre de Lectura, de Tarragona, i de Tarragona ho sé menys, tot i que vaig fer el batxillerat, però el vaig fer dins d'un col·legi. El carrer el veia poc, jo, i quan el veia era per anar-me cap a Reus. O sigui que no sé massa el que es feia a Tarragona, però no ho sé, fins a cert punt sí. Però tinc la sensació que a Tarragona es feia bastant... Hi havia menys riquesa d'entitats, eh? Naturalment que fèiem la Festa Major a Tarragona i la Festa Major de Tarragona és bastant sentida. Vull dir que la gent la viu bastant, o almenys, no sé, ara ja, perquè aquestes coses... Ara sí, en aquella època... En aquella època també. Home, potser menys, però també. A Reus. A Reus, esclar, hi havia costums que, per exemple, una de les costums de Reus, que jo no sé si això es repeteix en altres llocs, és que el dia de Tots Sants, totes les entitats, però aquí anem altra vegada les entitats, totes les entitats locals que tenen local, encara que aquest local sigui un bar, algunes el tenen al recambró d'un bar, però el bar li serveix també de... Fan, o feien, jo penso que encara ho deuen fer, rifen confitura i panellets. Panellets i confitura, les dues coses, amb un plats, de tist, d'allò, que van, ara, si es fa, deu ser amb plats de plàstic, però embolicats amb cel·lofan, i llavors hi ha plats de panellets, plats de confitura i plats mixtes, també. I llavors es rifa amb bombo, com si fos, no sé, com si fos... sí, un bombo, que surt un número, la gent aposta. És allò de... Hagan juego, señores, de les pel·lícules. I vinga, va, va, i animat que... Va. I hi ha un moment que diuen, prou, llavors treuen el número. I els que han apostat els hi donen uns bales, tant com hi havien apostat. O sigui, l'aposta mínima era un duro, en aquella època déu-n'hi-do un duro, eh? Potser inclús n'hi havia de més petites. Doncs li toquen no sé quants bales per després anar a buscar plats de confitura o de panellets, que els tenen també en una sala del costat, i tu vas allà, vas canvies els plats pels plats de confitura. Això recordo que, a més, el dia per Tots Sants era una mica el començament de l'hivern i les criatures totes estrenàvem roba d'hivern. Llavors tots ben mudats, cap a les rifes. Generalment anaves a les entitats que n'eres soci, però bueno, no et demanaven res a la porta. Benvingut tothom. I suposo, en el meu cas, que ens devia costar molt més car que anar a la confiteria, però fins que teníem uns quants plats i tot això no paràvem, perquè... No compràvem a la confiteria mai de panellets, tots eren de la rifa, no? I això és una de les coses, jo no sé si això és en altres llocs. Tot això es feia a benefici de les entitats, clar, les entitats hi han trobat un dels formes de fer algun dinero, no? Però realment la gent hi anava. Això era per Tots Sants. Un altre costum de les que recordo, i que no sé si en altres llocs es fa, és que per Corpus es mengen coques amb cireres. Les cireres es couen. O sigui, com si fos coca de la capta, però en lloc de posar-hi ceba i arengades o llangonissa, que diem nosaltres, o sigui, salxitxes, en lloc d'això, doncs, hi ha cireres. I això és típic de Corpus. No, segurament que es fa a Reus, això. El que no sé si és un costum d'altres llocs. Això sí que no ho sé. Això dels panellets i això que dius sembla que és molt recent.
Jo no sé d'altres llocs, crec. Quan a vegades ho dic, la gent posa cara de constància. Quines coses que fiu, rares. I què més hi ha de coses així d'aquella època a Reus? Bueno, les Setmanes Santes, per això també... Però les Setmanes Santes la gent es disfressava, eh? No, es disfressava amb les vistes, que també. Però el Dijous Sant s'anava a visitar monuments. I per anar a visitar monuments, les senyores es vestien, i els senyors també. Hi havia senyors que anaven d'etiqueta. D'etiqueta vull dir... amb la vida tampoc, amb cua. Però amb allò de tratge amb pantalons ratllat, hi havia molts, eh? I les senyores amb grans mantellines, peinetes, molt espanyol, això. Però també n'hi havia alguna, amb peinetes. També, però les grans, unes mantellines immenses que arribaven a terra, ja a visitar monuments amb els nens. A casa meva, la meva mare ho feia, agafava el meu pare, no. Però ella agafava les criatures i cap a fer monuments. I no us penseu que fos una dona gaire missaire, la meva mare, eh? Però això eren coses que... De l'època. De l'època es feien i hauria semblat que... Bueno, tot això és molt anecdòtic, però... I la Festa Major, te'n recordes? La Festa Major, jo tenia una mica de problema amb el dia de Sant Pere, que abans he dit que el meu pare era molt aficionat al tiro al plat. Bueno, també era el seu sant, per tant fèiem el dinar de sant i tot això, però a part del dinar es passava el dia al camp de tiro, perquè hi havia tirades importants. I per tant, jo, de petit, no sé si vaig anar mai a la professó de Sant Pere, de la Festa Major. Ja de ser només gran sí que l'he vist alguna vegada, però de petit. La professó de Reus, de Sant Pere, és una professó que treuen un busto de plata, que hi ha una relíquia, diuen, de Sant Pere. Passegen, perquè és més cèntrics. I el que té més és la tronada. Quan passa per davant de l'Ajuntament, disparen la tronada. Això es fa per Sant Pere, però també es fa per Corpus, també es fa això. La professó de Corpus, que també hi anaven tots els nens que havien fet la primera comunió i nenes i tot això, i es feien estones de flors, més aviat de serradures ja, però... també s'engeguen tronades. La tronada sí que deu ser bastant de Reus. Bastant. La tronada és com una traca, però és per terra, no? Les traques, una era. També s'havien de traques, però la típica de Reus és la tronada, que realment la meva mare sempre deia, no sé com en aquest poble, després d'haver passat els bombardejos, que eren recents per ella, encara tenim ganes de fer tronades, perquè amb ella li portava el record de les bombes. I, bueno, les festes, el que més es... Jo diria que el que més la gent feia, es celebrava, a part d'aquestes professors i tot això, per la Festa Major, eren els balls, les verbenes, eh? Sobretot a Reus, en lloc de... se'n feien per Sant Joan, però les verbenes més vistoses, més lluïdes, eren les de Sant Pere. Feien fogueres? Per Sant Joan, sí. Quan ets petit? Sí, sí, es feien fogueres, sí. I a Barcelona, eh? A Barcelona, però jo era grandet, eh? Quan jo tenia 20 anys, per Sant Joan a Barcelona, es feien fogueres a tot l'Eixample, però a cada cruïlla es pot dir que n'hi havia una. Les va acabar l'Ajuntament, les fogueres. Si no, jo crec que encara es farien. Les acabava l'Ajuntament perquè quan els carrers es van asfaltant i estan adoquinats, les fogueres malmetien l'asfalt. I llavors les van prohibir, exactament no les van prohibir, però t'obligaven a posar una capa de sorra, etcètera, etcètera. Això ja ho dificultava. Les fogueres eren una cosa que ho feien les criatures, que es passaven la setmana abans d'anar a buscar trastes per les cases. I llavors la Guàrdia Urbana es va dedicar, primer, si sabia on els nens guardaven les coses per la foguera, i requisar-los. I després a pagar les que podien, i sempre n'hi havia que sobrevivien. Però, esclar, això va acabar matant-les.
Això ja va passar en època, com aquest diu, democràtica. Sí, en època democràtica. Bé. I a Reus, les festes, les verbenes de Festa Major i les de Sant Joan també, no eren una organització municipal. Ho feien totes les entitats, eh? Els Reus, o esportives. El Reus Esportiu, els Ploms, totes aquestes i d'altres entitats, és les que organitzaven els Ballarugues, el Círcul. El Centre de Lectura no. El Centre de Lectura de Valls no n'organitzen mai. És una entitat molt... Què organitzaven les entitats? Les activitats de les entitats? Quin tipus d'activitats a Reus que feien? Bueno, els clubs esportius importants, que són sobretot el Reus Esportiu i els Ploms, tenien, n'hi ha d'altres, però els altres ja no sé si tenien tants locals, tenien locals importants. Per tant, funcionaven no solament com a entitats esportives, sinó com a centres de relació. I organitzaven, jo no sé, com que tinc poc tracte amb Reus, ja no sé si ho fan, però organitzaven moltes activitats socials, diguem, i entre elles les revetlles de Sant Joan i les de Sant Pere, sobretot. Hi havia hagut entitats, per això ja no ho he vist jo, hi havia dues entitats que tenien jardins. Una es va acabar a finals del segle XIX, l'Euterpe, que era una secció del Centre de Lectura, precisament. El Centre de Lectura també ha tingut les seves veleïtats, que estava on ha d'estar l'estació del tren. I precisament la inauguració de l'estació del tren de Madrid, Barcelona-Madrid, el Madrid-Saragossa-Alacant, es deia la companyia, va acabar amb els jardins d'Euterpe. Els jardins d'Euterpe eren una mica com aquí a Barcelona, els del Tívoli, els del que hi havia pel Passeig de Gràcia. Eren uns jardins privats d'una entitat que sé que a l'estiu s'hi feien espectacles i balls i coses així, una espècie de sala de festes a l'aire lliure. I n'hi va haver una altra que encara existeix ara, encara que ara és de l'Ajuntament, que és la Palma, però era una entitat, la Palma, que està al carrer Ample, al final gairebé tocant el passeig. Allí actualment l'Ajuntament hi organitza coses, eh? Però en el seu origen era una entitat que hi feia també revetlles, etc etc. No sé, hi ha moltes, si ho faig memòria, segurament deuran sortir més coses, però... Si no, si se t'ocorreix, ho pots ficar en el moment que se t'ocorreixi. Encara si vull. Encara vull. Des que tornem a la direcció general. A la direcció general. Quan tu entres allà, que és el 81... Que... Bueno, tu ja entres a tot el... Jo entro al 81 en el moment que es posa en funcionament, perquè fins llavors hi havia el senyor Manent, la seva secretària, que era la Gemma d'Armengol. Això, qui em va preguntar, qui hi havia allà, qui corria per allà en aquells moments? Bueno, quan jo vaig arribar hi havia, per alguns acabats d'arribar, hi havia el Pere Baltà, la Gemma d'Armengol, el senyor Baltà, clar, el senyor Manent. Us fixareu que normalment al Manent sempre li dic el senyor Manent. És una cosa que era bastant el senyor Manin. No ho diem gaire, l'Albert Manin. I en aquell moment vam entrar l'Antoni Inguela i jo vam entrar junts. Inclús vam anar a signar el contracte, un text agafadet a la mà. Encara que després vam descobrir que ell era un dia més antic que jo, perquè els documents ho deien, per altra cosa, però vam anar junts. I van entrar pràcticament, potser una setmana després que nosaltres, la tribu de Concèntric, o sigui, jo de tribu, ho dic carinyosament, però és que era una organització amb el que hi havia el Venceslau Soler, hi havia la... Maria, eh? La Maria.
No, la Maria no. Hi havia la... Ui, ara comença a fallar amb els noms, eh? No pateix. Un noi que es deia Gordo, de cognom, sí. La de Xonses, la... Ai, i ara no em surt el nom, que ha sigut companya nostra fins quan va jubilar. La Dolors. Eh? La Dolors. La Dolors Vall. La seva germana, eh? No hi havia algú més, eh? De fet, pràcticament va entrar l'organització sencera, abans tampoc eren tants, que es dedicaven a la promoció d'espectacles de cultura popular, per dir-ho d'alguna manera. Concèntric, es deia? No, concèntric... Enllaç, això? No, no. El Llac, que és el dels que portava el meu germà, va començar concèntric. Però... l'entitat que ara jo parlo no editava discos, era d'activisme cultural. Ells deien que era una entitat de persones culturalment actives. Hi havia una cosa que es deia serveis de cultura popular. No sé si es deien així. No sé si es deien així, eh? Llavors, qui més hi havia quan... Bueno, a les direccions, a els serveis paral·lels que estaven dins la mateixa direcció, hi havia el Toni Bartomeus, a teatre, ja ho he dit això abans, eh? Ah, una altra persona que hi havia era la secretària del Baltà. La secretària del Baltà, ara no me'n recordo com es diu... Després es va casar amb el Toni Bartomeus, però en aquella època no. Es van conèixer allí. Ai, no me'n recordo tant el nom. Una noia alta, maca, ben plantada. Sí, el nom no em vindrà. Ai, com és un burro, ara. Després de passar-me 5 o 6 anys siguent companys de feina, perquè ella era secretari del Baltà. Després es va casar amb el Bartomeus i també va marxar amb altres serveis, però durant molts anys va estar amb nosaltres. Tira. I el sàbat a música. A música hi havia dues caps de secció, que un era el Salvador Puyo. Salvador es deia? No. Sí. Puyo. Músic. Músic contemporani. Sí. I un canonge de Solsona. Com es deia? Era canonge de Solsona, eh? Però també va entrar allà no com a canonge, sinó com a músic. Ai! Semblaven dos monjos, però... Bé, aviam, quedem tranquils, una mica tancats al seu món, molt ben educats... Ai, com se deia el canonge? El manent a vegades feia bomella i el molt il·lustre senyor. Perquè els canonges són molt il·lustres. Encara que siguin talosos. El tractament. Ai, que burro que sóc. El Serraïma va venir més tard. Amb nosaltres va venir més tard. No et puc assegurar que no estigui amb alguna cosa de la Generalitat. El Serraïma va anar... A quin servei va fer cap? Però d'aquesta direcció general també, eh? Saps que ara no me'n recordo de què? Però va venir una mica més tard, no molt més tard, però una mica més tard, eh? Tota aquesta gent estava... Potser va anar a música, quan el sàbat va plegar. Sí, segur. El sàbat era el moment que va plegar, jo diria que va estar 4 o 5 anys i es va cansar de fer de funcionari. Quan jo vaig arribar hi havia el Serraïm a música. Que sí? Tot això era una direcció general que estava... Bueno, aviam, sí, però aquesta direcció general la van tornar a partir. Un bon dia el conseller Cànar va voler tornar a l'organigrama inicial, encara no s'hagués mai portat a cap del tot. I llavors va deixar el manent en la direcció general de difusió cultural, que es deia així, i va fer director general de, no sé si es deia d'activitats artístiques i literàries, o si es deia de música, teatre i no sé què més,
va anomenar el Maluquer. El Maluquer, que havia estat director de l'Avui. I que va ser bastants anys director general de teatre, i etcètera, etcètera. Del qual penjaven, doncs, el Bartomeus, que era cap de secció de teatre, va acabar que la secció sigui en un servei, i va ser cap del servei de teatre, i el servei de música m'acosta més recordar qui va... Sí, abans ho hem dit, no? El Serraïma, no? Guaidó Serraïma, sí. I a cinema, quan va plegar el porter, se m'ha borrat. Mira, aquí sí que necessitaria documents, i si ho llegís me'n recordaré. Però llavors ja no eren de la meva direcció general, eh? Ja eren d'una altra direcció general. On estàvem, però? El primer moment jo vaig entrar al Palau Marc, que encara s'hi havien de fer obres. No sé si hi havia rates i tot. Hi ha qui diu que sí, no em vaig veure mai cap. Jo vaig entrar al Palau Marc, al pis de dalt, però que la casa estava molt, molt, molt malament. El Palau Marc havia sigut el local del Front de Joventuts. I el van passar a la Generalitat, perquè s'havia extingit, van passar a la Generalitat. I allà ens vam estrenar al Departament de Cultura. Però allà només hi vaig estar un mes o dos, perquè ens van ja treure tots d'allí per fer obres. Després hi vam tornar, però quan ja les obres estaven fites. I quan ens en vam anar d'allà, ens van portar... Aquí va haver tota una aventura, perquè ens van portar a un local que tots ens vam negar a quedar-nos-hi. Va ser un autèntic motí. Penso que el Pacan els va agafar una rabiada. Però tots, el sàbat, per començar, el servei de música, no volíem quedar allà. Bueno, no ens volíem quedar allà perquè era una botiga gran, que havia sigut el local de no sé quin partit, però no, es fixa en un moment d'eleccions, tot dividit amb pares, i que era absolutament fosc, excepte l'entrada. I allí va haver, ja dic, una revolta, que no ens hi quedàvem. No vam desfer ni els paquets. Bueno, el Cana es va enfadar, però va buscar-nos un altre lloc. O sigui que ens van dir, no us voleu quedar aquí? Doncs el mestre Nicolau, com si fos un càstig. Però el mestre Nicolau no era cap càstig, l'únic és que era una miqueta menys cèntric. I generalment no vivíem al carrer Mestre Nicolau, la majoria de la gent que treballàvem. I llavors vam anar a una casa que també ens havia cedit l'Estat, però que penso que no era de propietat, era de lloguer, però bueno, vam anar al lloguer, que també hi havia hagut la secció femenina. I la secció femenina encara tenia alguna cosa per allí. I l'Estat també tenia alguna planta. Doncs ens van donar dues plantes d'aquell edifici. A dalt de tot hi havia un bar que portaven la secció femenina, unes coquetes tan bones feien aquelles dones. La secció femenina ja no existia formalment. No, ja no existia, però aquelles senyores van quedar allà. Les persones, les dones, dones o homes, d'aquests organismes que es van suprimir, doncs van quedar funcionàries d'alguna manera. Vull dir, aquestes senyores que portaven el bar, eren funcionàries traspassades a la Generalitat, o potser no, potser venien de l'Estat, perquè com que ells també tenien plantes de l'edifici, jo sí que no ho sé. Però ho portaven elles, però ja no eren de la secció femenina, eren de funcionàries estatals. Però les croquetes eren bones de veritat. Bueno, allí vam estar com un any. I llavors ens en vam anar, tot això era encara la direcció general, com us explico. Bueno, ja s'havien potser separat, eh? Tornava a haver la Direcció General de Difusió Cultural, de d'Activitats Artístiques i Literàries, per un altre costat. Però estàvem tots junts, el mestre Nicolau i vam anar tots. Els de Cultura Popular estaven al pis de sobre i els altres, teatre, música i tot això, estaven al pis de sota. Eh?
I llavors, quan vam marxar d'allà, ens vam anar a l'edifici Finància. Tot això esperant que s'acabessin les obres del Palau Marc, etc etc. Això, l'edifici Finància està davant del Col·legi d'Advocats, al carrer Mallorca, al costat de la delegació actual del govern espanyol. És un edifici gran d'oficines que té una entrada pel carrer Mallorca i una altra entrada pel carrer Claris. Nosaltres entràvem pel carrer Mallorca. Llavors encara no hi era la delegació del govern allí. Encara no hi era. I allí vam estar un altre any. Núria Ferrer, es deia la secretària del Núria Ferrer. I ara, veus, a l'imaginar-me, el local. L'he vist allà. L'he vist allà, allà, en un d'aquests despatxos. I allí vam estar, doncs jo diria que un any o dos. I llavors van acabar les obres del Palau Marc i ens vam anar cap al Palau Marc. I dins del Palau Marc estàvem al pis de dalt. Al Palau Marc hi va anar no tot el Departament de Cultura, però sí una bona part, perquè el patrimoni, tot, això ho saps tu perquè em sembla que hi has treballat també, al Palau Moixe. Sí, primer vaig anar al Marc també. Sí, també. I entre el Palau Moixe i el Palau Marc, de moment, vam encabir tot el Departament de Cultura. Després això es va ampliar, hi va un edifici al costat, i un altre que vam fer nou, etc etc. I allí, al Palau Marc, hi vam estar una bona temporada. Fins que van fer un altre edifici al costat de l'església, a l'altre costat de la Rambla, que encara hi és, ara no sé què hi ha allí, però hi ha coses del Departament de Cultura. Santa Mònica. I llavors em vam anar a Santa Mònica. Això ja s'havia partit, o sigui, ja havia desaparegut... Però espera't, que entre Santa Mònica i el Palau Marc vam estar també un any al carrer Diputació, amb uns baixos, que ara ja... És que en pocs anys... Ara has fet un salt. No paràvem de fer les maletes. Ara has fet un salt bastant gran, eh? Perquè la Direcció General aquesta de Difusió, això es liquida quan entra el conseller... Efectivament, efectivament. Jo hi penso poc, perquè a vegades hi ha gent que pensa... El centre de promoció cultural és la Direcció General de Difusió Cultural. Li van canviar el nom i ja està. El centre... Hi va haver un moment que això... Que és... Quan... Aviam... Quan ve el conseller... El conseller... Rigol? No, el Rigol estem igual. Ferrer també. Aquests són la segona legislatura. El conseller Guitart. Quan ve el conseller Guitart... És quan els divideixen. Sí. Desapareix la Direcció General de Difusió Cultural. Sí, desapareix la General de Difusió Cultural. Al marxar el Manin, desapareix la seva Direcció General. I al desaparèixer la seva Direcció General, queda una cosa que en diuen Secretaria de Difusió Cultural, que és un tros de la Direcció Cultural. Buscareu al Palau Marc. I ens quedem al Palau Marc. I llavors la cap d'aquesta secretaria era la Gemma d'Armengol. A més, anem al Palau Moix en patrimoni. I, exacte. Vosaltres aneu en patrimoni al Palau Moix, que s'han tastat sempre el patrimoni. Perquè van considerar que la cultura tradicional era també patrimoni, no? Fins a cert punt, és cert. Ens poden ajuntar el 93. Exacte, exacte. Ara ho dic, eh? Sí. A Santa Mònica. A Santa Mònica. Efectivament, allí tornem a anar. Fins que ens treuen de Santa Mònica i ens tornen, no al Palau Marc, sinó a l'edifici del costat del Palau Marc. No. Perquè el Departament de Cultura es va anar expandint, eh? I va ocupar... No? No. A Santa Mònica ens envia la Diputació. Ah, el de Diputació m'he equivocat de moment. Potser sí. Diputació és després de Santa Mònica. Sí. Sí, sí, sí. I de Diputació? I de Diputació... Sí, anem a la banca, ja. A la banca, al passatge de la banca. Al passatge de la banca, sí, que és l'ullom que jo em vaig jubilar, Tot això encara, tot això sent CPC-PTC. Sí, el PTC comença
amb el conseller... Aviam, a l'època de... Que comença amb el conseller Guitart. No, sí, però no del tot. El conseller Guitart és la Secretaria de Difusió Cultural i la cap de servei és la Gemma d'Armengol. Però en tot aquest temps, Qualla... hi ha un intent d'organitzar el Centre de Promoció de la Cultura Popular, i de donar-li un caràcter propi. Propi. Autònom. Sí, no, no de ser una simple direcció general. Això és una conclusió del primer congrés de Cultura, sí, Popular. Sí, sí, sí. Però aquí va passar el que va passar. El que va passar és que des de les estructures centrals del departament els organismes autònoms no els agraden gaire. Són complicats, sobretot no els controlen bé, els organismes autònoms fins a cert punt tenen més agilitat, poden fer coses com la privada, no? Ara, el perill està en que els nyaps no es descobreixen més que posteriori. Perquè normalment, això ho sabeu, hi ha uns interventors que t'ho aturen si el nyap és massa gros. Però si ets un organisme autònom, no. Hi ha diferents classes també d'organismes autònoms, eh? Ara, després sí, després hi ha una fiscalització posterior. Però si has fet alguna bestiesa, es descobreix quan ja està feta. Mentre que un organisme normal de l'administració, si tot funciona bé, ja no li deixen fer el nyap. Ja vull dir des d'un punt de vista de dret administratiu. Llavors, durant molt de temps se va estar organitzant i pensant en aquest centre. Aquest centre es va pensar com un organisme autònom, però no ho va arribar a ser. Li va quedar el nom. Li va quedar el nom i alguna cosa, com en lloc de tenir un director general, tenia un president. I això sí, estava creat per llei. Com que estava creat per llei, no es podia aixecar un dia de mal humor el conseller i amb un decret suprimir-lo. Ho havia de passar pel Parlament i havia de justificar-ho, i etcètera, etcètera. I això li donava una certa garantia de continuïtat, això sí. Però funcionava exactament igual que una direcció general, eh? Tot havia d'anar a l'interventor, igual, exactament igual, exactament igual. Llavors, quan entra en funcionament aquest centre de promoció, és quan anomenen president d'aquest centre el senyor Vidal i Oriolà. El Vidal i Oriolà havia estat conseller de governació del primer govern Pujol. Abans havia estat president de la Diputació de Girona. Va ser el primer president democràtic de la Diputació de Girona. Després va ser conseller, molt jove tot això, semblava que tingui una carrera fulgurant. Però bueno, després les coses van anar tan de pressa i quan se va crear aquest centre van pensar en ell. El van nomenar amb ell. Ell, aviam, ell tenia vincles amb la cultura popular, sobretot en el món sardanista. Havia sigut molt actiu a Girona com a... Jo l'havia conegut, de totes maneres, el Vidal i Oriolà, ell no se'n devia ni en recordar, però jo sí que recordava. L'havia conegut a l'època del Congrés, també, perquè ell també va estar ficat al Congrés, però a Girona. Jo sí que me'n recordava que l'havia anat a veure a vegades. No li vaig dir mai, però. Després el vaig tractar molt, però no li vaig comentar mai, jo ens coneixem de... Però el Vidal i Oriolà sí que ens tractaven de tu, tots dos, eh? Tot i que ell era honorable. Ah, sí. Perquè com que havia estat conseller... És honorable. És. I les cartes li arribaven així, honorable senyor Joan Vidal i Oriolà, però no li era perquè fos president del centre, sinó perquè era un exconseller. Perquè els tractaments van amb la persona. No amb el càrrec. La gent es pensa que sí, que va amb l'honorable conseller. No. L'honorable senyor tal conseller. Del que sigui. Home, sí que pot dir l'honorable conseller, però la forma més correcta és
honorable senyor, conseller de... Perquè això va enganxat a la persona. És un tractament que no es perd mai. Ara estem ja una mica més avall. Tot en una altra idea. Sí. Quan marxa el Pere Baltan, sí, queda lliure, o sigui, ell era sí, el cap del sí, servei sí, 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 de sí. Promoció. Sí, llavors queda i sé que el Manent ho pensa, parla amb alguna gent, però no es decideix amb ningú. Llavors, què fa? M'anomena a mi en funcions. Don Colom amb tu. Don Colom a mi, sense ser-ho ben bé, bueno, cuidado, em va anar bé econòmicament perquè vaig començar a cobrar de cap de servei, eh? Vull dir que no, en aquest sentit. Però no ho era ben ben propietat, sinó que... No ho eres formalment. Formalment, sí, jo et posava de cap de servei en funcions. Ho eres efectivament. Sí, ho era efectivament. I això ho vaig ser fins... Home, fins que va plegar el Veolà. No, fins que ve per cuidar. Això ho soc? No, ho dic malament, ho dic malament. Ho vaig ser la resta del mandat del Manent. Del senyor Manent. Sí. Fins al 88. Sí, llavors era cap del servei en funcions. Quan arriba el conseller Guitart, és quan crea la Secretaria de Difusió Cultural, que és la GEMA. I llavors jo quedo per allà copulant, no soc ben bé res. Però el servei de promoció continua a la secretaria. Efectivament, però no. Queda absorbit per la secretaria. No hi ha cap de servei. I llavors jo segueixo fent la mateixa feina que feia. El que passa és que ja no soc el cap de servei en funcions. Però més o menys segueixo fent la mateixa feina, més o menys. Fins i tot el sou el van respectar. Ja són l'administració, els drets adquirits compten també. I així seguim fins... Doncs jo et volia preguntar, d'aquesta època, jo recordo, és aquella època que tu portaves, bueno, ets faltes moltes coses, suposo, les subvencions a les infraestructures de les entitats. Sí, aquesta és la cosa que jo vaig fer sempre més a gust. Sí, jo això sempre ho vaig fer molt a gust. Les subvencions per arreglar, per... posar en condicions els locals. Els 800 teatres. Els 800 teatres i les no sé quantes locals d'entitats. Clar, sempre ens va passar el mateix, que teníem molt pocs diners per lo molt que s'hauria necessitat. Però és una feina que a mi em va agradar fer-la. Això va, quan a l'època del Baltar ja vam començar a anar tot el que eren obres, o sempre que fossin mínimament importants, era una cosa molt poqueta, no, però no donàvem les subvencions sense anar-ho a veure. Llavors vam estar un parell o tres d'anys, que el Baltar i jo, sobretot una bona part de l'any, sortíem dos dies a la setmana a fer ruta com si fossin viatjants de comerç. I a vegades estàvem 10 i 12 hores fora, perquè anàvem, no sé, poques vegades ens quedàvem a dormir fora, sempre tornàvem. Però el dia que anàvem a Trim, ja no ho sé, si penso que sí que tornàvem. I anàvem a veure sempre tot el que... I això em va donar molt de coneixement de les entitats. Anaves allà, se reunien, t'explicaven les seves penes, els seus... Explica coses d'aquestes. I bueno, vam donar moltíssimes de subvencions, però és clar, eren subvencions que quasi mai passaven de 3 milions de pessetes. Ara seria una misèria, llavors no era tant, però tampoc era cap fortuna, eh? Perquè com que en teníem pocs, doncs mira... Què voleu que us expliqui d'aquella època? Aviam... Home, devies conèixer gent... Moltíssima, eh? Moltíssima. Jo... I devies veure molta... Jo crec que a vegades me feia mandre anar en plan privat a Cinquim Pola perquè pensàvem... M'amargaran, m'abeuran, me vindrà allò de què? Què hi ha de la meva subvenció? Pensava, ai... Jo recordo que la partida aquesta de subvencions per les infraestructures era una de les grans a l'època. Sí, clar, és que les obres són cares. 80, diguéssim. I vam arribar a donar... Això sí que tinc els llistats, les que va donar, és cosa que... Els tens. Tinc. Ara
el departament les hauria de tenir. Aquí, aquestes, aquí, aquí deuen ser. Bé, això va per comarques. Per comarques. El Baix Camp, que és la meva comarca. Ajuntament del Biol. A l'any 90, una subvenció de 100.000 euros. Ens hi vam donar d'altre 250, però la vam anul·lar. Suposeu que no van fer l'obra. I una altra de 75.000. Però penseu que l'Albiol és un poble de 100 habitants, eh? Sí, doncs aquí teníem trobant, sí, sí, sí. I això sí que recordo que a vegades m'ho venien a preguntar des dels serveis centrals. Aquest poble que hem fet? Perquè, de fet, jo ja sé que la informàtica va molt bé, però seguro que no costa gaire buscar aquí, eh? Jo ho tenia per la... em costava menys. I la vaig anar conservant, quan ja no era necessari. I era una mica famosa, la meva... Bueno, doncs això que està aquí, també em sembla que ho tinc imprès, imprès, en còpia de... del que fèiem. Doncs aquí hi ha, des de, no, des dels orígens del tot potser no, però... Està classificat per comarques. Per comarques. I dins de les comarques, per poblacions. Ara no recordo des de quan hi ha aquestes mitges. Documentació d'anades a afegir-nos. Potser només les tinc des de l'any 90. En canvi, jo a casa potser en tindria llistats més antics. Ho dic perquè ho estic mirant. I veig que totes són del 90 cap aquí. Que també serien de 90 l'any 6, que vaig plegar jo, o l'any 5 almenys. Aquí també hi ha una quantitat enorme d'entitats, clar. No, aquí n'hi ha del 88. Podria ser que fos des del 88. Doncs, bueno, amb el senyor Manent, ai, no amb el senyor Manent, amb el Baltar, sortíem... d'excursió, sí. Perquè amb el Baltar m'hi he passat tantes hores amb un cotxe del departament i apa, a fer quilòmetres. I si em puc explicar coses, sí, sí, us podria explicar alguna cosa curiosa, com l'alcalde d'un poble que ens volia pagar la visita. Vostès m'han dit, bueno, que els hi dec. No ens deu res, que nosaltres ja ens paguen. No ens deu res. No, no, no. Jo m'estava acostumant, no sé, a què. Era un alcalde, eh? No un president d'entitat. Era un alcalde de poble petit, de cap a la zona de l'Ebre. No recordo el poble, eh? I les entitats com les veies? Hi havia de tot, hi havia absolutament de tot. N'hi havia de molt actives, n'hi havia que feien moltes coses i també n'hi havia que t'agafaven ganes de dir-los plegueu. Perquè et venien, t'explicaven moltes penes, però clar, si t'expliquen que no hi va ningú, que la gent, que només tenen quatre vells que se'n van del món i que els joves no hi volen anar, no ho sé, espavileu-vos a que vinguin els joves i si no plegueu, perquè esclar, si no feu res, doncs... El que passa que això és dur de dir, no sé si ho dèiem amb tanta duresa, però pensaves, això no té remei.
nosaltres no els hi podem arreglar, encara que els haguéssim potser cobert d'hort, eh? No n'hi ha prou, els diners en fan falta, però no n'hi ha prou, sempre. Bé, bueno, n'hi havia molt mortes, molt, algunes que han anat desapareixent. Però també hi havia entitats molt vives i... Ara, hi ha una cosa amb això. Abans ho deia, que les entitats havien salvat el país d'alguna manera. Fé, no només les entitats, però les entitats tenen un paper important. Però l'adveniment dels ajuntaments democràtics a vegades les perjudica. Els ajuntaments pensen que això són ells ara. I la gent a vegades també, que han fet unes lloses de suplència i que ara doncs, no hi ha d'agafar l'Ateneu aquest allà, i és un centre cultural municipal, que és el que s'escau. I alguns regidors inclús em deien a mi, que això em pipava molt quan em deien això, és que són entitats privades. Doncs hi fem una mica de nosa, diguéssim. Eh? No, amb el concepte de que, com que és privat, que s'apanyin, el públic és el meu. Bueno, parlem-ne. Parlem-ne, no, això no és tan clar. El públic és el que fa la funció pública, i etcètera, etcètera. I aquestes entitats, si no tenen finalitat de lucre i no sé què, no se'ls pot dir, simplement són privades. Però a més, a vegades aquestes entitats entraven en competència amb l'Ajuntament. Sobretot, clar, quan l'entitat o realment estava molt ocupada per un partit polític diferent del que manava l'Ajuntament, o quan els de l'Ajuntament simplement els hi semblava. Perquè la cua de palla, a vegades, pels dos costats, però pot ser gran. I llavors s'establia una pugna, i això sí, això deverien explicar-ho, les desgràcies, que l'Ajuntament això, que l'Ajuntament allò. I, sobretot, alguns ajuntaments, bastants, però no els hi feia cap gràcia que ajudéssim a arreglar locals. Deien que això era esmerçar diners públics en propietats privades. Això estrictament pot ser cert. Aviam, estrictament, des d'un punt de vista legal, no? Però jo precisament pensava que a mi les subvencions que no veia sempre clares eren les de les entitats que volien que les mantinguessis. I que si no hi havia diners públics, eren incapaces de fer res. Això no ho veia tan clar. Però les entitats... A mi em semblava que les administracions sí que tenien una obligació, que és crear o ajudar a crear espais on se pogués fer el que sigui, més que organitzar. Perquè organitzar activitats no deixa de ser molt dirigista. Pago i faig el que jo vull. Un ajuntament o la Generalitat, no. O qui sigui. Ara, ajudar a arreglar uns locals, tu no t'hi fiques a el que farà aquella entitat. Simplement crees les condicions físiques necessàries perquè allò pugui ser. I en aquest sentit a mi em semblava més correcte ajudar-los per a fer obres i a desentar locals que començar a pagar masses coses. En aquella època va funcionar això de les visites. Aquestes visites a mi m'agradava molt fer-les. En canvi, hi havia una altra mena de... Ah, aquesta, això també és una cosa. Aquells primers anys, no sé de què fèiem, perquè no sabeu l'estip que m'he fet d'anar els caps de setmana, eh? Com si fos un polític, als pobles, perquè ens convidaven, i com que el director general no podia anar tot arreu, ni tan sols el cap de servei, quan, pues ho vaig ser jo, però
doncs anàvem baixant, no? Al final hi havia caps de setmana que és que allà tothom anava en nom de la Generalitat, perquè a la gent li agradava molt que hi hagués un senyor de la Generalitat o una senyora, però hi havia més senyors que senyores en aquella època. La Generalitat. I clar, s'havia de quedar bé, per dir-ho així, i feia una sèrie de coses que jo penso, bueno, però un funcionari no, no, no ha fet discursets perquè inauguren no sé què. A més, no m'agradava gens, això. Gens. No m'agradava gens, i que em sembla que els feia molt malament, a més. Perquè, clar, l'havies de fer així una mica... O sigui, representaves la Generalitat en aquell moment, no deies el que et donava la gana. Havies d'anar en compte. I, bueno, aquí té una part que no... I, a més, no sabeu el passat que és. Que arriba el cap de setmana i apa, vés-te'n aquí o vés-te'n allà. El Baltà no parava, però el Baltà té un vessant polític molt... I em penso que ell ja li anava bé, eh? Per què? Perquè era la seva manera de ser. I a més, ell sí que és polític. Està diputat, que vols més? I això ho va seguir fent encara a l'època de la secretaria. És que, sí, ell va ser diputat quan ja no estava, mentre va ser funcionari no va ser diputat. No sé si es pot ser diputat i funcionari, no sé si hi ha compatibilitats. Però a mi realment, i l'Anguela també anava molt, però és que l'Anguela dins del camp de la cultura tradicional era algú, per dir-ho així. Vull dir que anava, no, jo no sé que si no com a funcionari, però ja anava una mica com Antoni Anguela. Ja venia del món de la sardana. Aquest no era precisament el meu món. Jo, el meu món, com que no ho he acabat d'explicar tot això, realment no havia estat el de la cultura tradicional. Jo no sé ballar sardanes. Tinc ni idea. Però el de la societat, ni idea. El de les entitats... Sí, aquest sí, aquest sí. Aquest sí, per ABCUD, des de que de petitet anava al centre de lectura de Reus, o, doncs sempre, i a més m'ha interessat, no? Això que tu has vist molt com estava el món de les associacions en aquelles èpoques. Sí, però sí, 80, sí, sí. Què feien i com es podien... Els primers 80 estaven molt actives. Aviam, potser fan més coses ara, però... Sí, eren uns moments de tornar a fer, però ja abans. Les entitats van fer dins del que podien, sempre van treballar i sempre van fer coses. Ara, en el moment que s'inicia, en el moment que dels primers anys de la democràcia, jo diria que hi ha una explosió, però una reactivació. Perquè, per exemple, moltes entitats que estaven inclús mortes del tot, es refan. Es refan les entitats que havien tingut locals i que els recuperen, o que no els havien perdut del tot mai, encara estiguin més mortes, aquestes es tornen a néixer. Ateneu i vol dir la classe obrera, per dir-ne una. Com a entitat, la qual sí que seguia existint. Però l'entitat, em sembla que està bé, però es refà, es reconstrueix i torna a ser una entitat important a Igualada. Doncs així n'hi ha forces. I després, el que sí vam començar a fer nosaltres, va ser estructurar una mica aquest món. O sigui, era un magma, no... Llavors s'organitza el Congrés de Cultura Tradicional, per un costat, seguit del Congrés d'Ateneus, i després altres congressos de teatre amateur, de coses que es van organitzant aquests primers anys,
que tenen un resultat, com a mínim, d'estructurar aquest món, i generalment en neixen organismes, organitzacions, federacions, coordinadores, etc etc. O sigui, d'alguna manera, a posar una mica, a estructurar a que no siguin com a bolets i que no saben el que fan els del costat. Això sí que es va fer. El Congrés de Cultura Tradicional, el primer, va ser déu-n'hi-do. Després se'n va fer un altre. Sí, el primer és 81-82. Aquest. El segon, me sembla que és 93. Bueno, almenys 94-95. I el Congrés d'Ateneus, que va ser poc de, gairebé, no gaire després. Aquest no era el primer, perquè vam comptar que n'hi havia hagut dos prehistòrics a l'època, jo què sé, de la Mancomunitat, o hi havia hagut un Congrés d'Ateneus, o dos, no estic segur. Doncs, bueno, la reestructuració va ser un dels resultats de les polítiques d'aquells anys, que d'alguna manera va tenir, jo crec, uns resultats perceptibles. I ai. Explica'ns coses, de la feina, coses que vas anar fent, que vas anar veient, personatges, entitats. Coses que només pots saber tu, ja no, sí, no, no puc preguntar sí, gaire sí, sí. No, ja. Hi havia molta diferència amb les entitats per zones. Que tu que vas trinxar tot el país amunt i avall. Sí. Sí, hi havia comarques molt actives i d'altres que no ho eren tant. Sí, hi havia llocs on, a més, els ajuntaments van organitzar els centres culturals, i això a vegades va matar aquestes entitats, o les va deixar molt, molt tocades. En alguns llocs no hi havia més remei, perquè no hi quedava res. No vull dir que... A més, els centres municipals, si es fa bé, tampoc tenim per què condemnar-ho o criticar-ho. Sobretot si aquests centres no serveixen per imposar la visió del polític de torn, sinó que són espais oberts perquè aquí sí les entitats, que sovint no tenen on fer les coses, tinguin un institut i un lloc on poder treballar i fer les seves coses. Jo amb això també és comptat. Però a vegades sí. Ah, i una de les coses, això sí que volia, és que té relació amb les obres per refer locals, és que a vegades ens trobaves que un ajuntament et venia també a demanar una subvenció per arreglar un local o un espai, o un teatre fins i tot, i li deies, però si el teu poble en teniu tres ja, o dos locals així. Oh, però que és privat, això que us deia, és privat, i deies, bueno, serà privat, però si és, no comencem a doblar les coses, no? Això també devia passar, no el conec, però en el món dels esports, Perquè sí que sé que hi havia municipis que havien de construir un polideportiu d'aquests que volien ficar de tot, quan el que volien ficar tot tenia el seu lloc. O sigui, el poble ja estava equipat, però ells necessitaven fer el seu equip material, I l'excusa quasi sempre era aquesta, és que això és privat i hem de fer coses públiques. Hem de fer espais públics i, bueno, no som tan rics, tampoc. Bueno, a veure, cap on anem? Seguint la cronologia de la Direcció General, sí. Estàvem al CPTC, però bueno. Sí, el CPTC es crea
El primer és sí, l'organitza durant 2 o 3 anys de l'època que n'era cap de la secretaria la Gemma, i amb això, per tant, hi vaig participar bastant, vam estar intentant estructurar-lo, aquest centre. Clar, nosaltres pensàvem que aquest centre ens havia de donar més agilitat. Penso que després això no va ser, però era allò de que si és un centre que pot funcionar una mica sense l'enquilosament de l'administració pública, doncs això ens ajudarà. Però després, a l'hora de la veritat, això sí que us ho he dit ja, va sortir un organisme administratiu com un altre, només amb un nom que dona la sensació que sigui un organisme autònom, però que no ho era en absolut. Llavors, aquest centre, torneu vosaltres, els de cultura tradicional, torneu... Tornem tots a Santa Mònica. Tots a Santa Mònica, amb el Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional, el CPTCC. Catalana, sí. Nom llarguíssim. I sortia la paraula catalana? Sí, sí. Centre de Promoció... Ara me'n recordo les cases regionals. Te'n recordes de les cases regionals? Ho dic perquè també ens en cuidàvem nosaltres. I les cases regionals també eren un número, Però bueno. Explica. Home, n'hi havia que et demanaven una subvenció per la matanza del cerdo. I deies, home, doncs que jo sé que t'ho demanaven i la Generalitat, el Parlament de Catalunya, havia fet una llei que prohibia matar els animals així en una festa en públic. És que no ho veu, que això no... Això és que no és de tradició. I s'enfadaven, però bueno. No, és que les cases regionals van entrar amb un pressupost exagerat en relació als diners que teníem. Com se us recordareu, el primer govern Pujol necessitava UCD. No era un govern majoritari el primer, no? I tenia el suport d'Esquerra per un costat i de l'UCD per l'altre. Era allò, segons què, amb Esquerra i segons què amb UCD. Llavors UCD també va cobrar els seus peatges, no? I un d'ells va ser crear una partida expressa per a les cases regionals. Llavors teníem una partida per a cases regionals que em penso que hi havia més diners que per totes les altres entitats. Però allà estava aquella partida. I l'havíem de gastar. Això va durar el que va durar. Després d'aquesta partida em sembla que va arribar a desaparèixer. No, però sempre vam subvencionar cases regionals, Sempre. A la fèria d'abril les subvencionàvem. La fira d'abril. I tant. I bastant. I bastant. Però era una cosa ja... bueno, el centre, l'època del centre. El centre comença a funcionar amb el Vidal i Gaiolà i comencem a funcionar amb l'edifici de la Santa Madrona, no? Sí, Santa Mònica. De Santa Mònica, sí. La Santa Madrona és el carrer. L'adreça era Portal de Santa Madrona, em sembla, no? Sí. Comencem a funcionar allí. I és quan arriba el Vidal al centre. Teníem allà 2 plantes. I llavors tenim dues, me sembla. Un altell i una planta. Sí, i una planta. I a dalt hi havia teatre i tot això. El que havia sigut la Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries. Música, teatre, tots aquests estaven dalt. I tu allà estaves amb un...
quin servei era, llavors? Quin servei hi era? Van crear, al crear el centre, van crear una àrea, unes àrees. Guàrdia, sí. Jo vaig ser el cap d'una d'aquestes àrees. Sí, o sigui que vaig tornar a ser cap de servei, d'alguna manera. Com es deia, aquesta? Penso que es deia de promoció cultural. Promoció, o sigui, era l'àrea de... I l'altra era l'àrea de cultura tradicional, que era la de l'Anguela, no? Si no m'equivoco. Sí, segur. Però no n'hi havia una també de patrimoni etnològic, ja? No, perquè aquesta es va quedar... No, no. No, és veritat. La, devia venir amb l'Anguela. Sí, la van treure d'allà. Sí, la cultura tradicional va tornar a agafar tant l'activisme, les entitats que es mouen en aquest camp, com la més científica, si vols. Sí, perquè en l'època que vau estar a Patrimoni, nosaltres seguíem tenint, o sigui, nosaltres seguíem subvencionant sales, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, les activitats eren nostres, en canvi, la part més acadèmica o més d'estudiosos, per això la van deixar tenir el circuit. Sí, no teníem tanta relació amb les entitats. No tant. I més amb els estudiosos, amb els centres. Sí. Congressos. Bueno, llavors, amb l'Anguela torna a reunir les dues. I llavors hi havia aquestes dues àrees. I espera't, crec recordar que hi havia una altra àrea. Almenys sobre el paper. A vegades n'hi ha que són sobre el paper, però no es desenvolupen. Mira, veus, sí que a vegades hi ha coses que les has de mirar en papers. Ara no puc recordar-me'n. Però a mi em passa una cosa. Aquestes divisions, el centre, la direcció general i tot això, en els meus esquemes mentals, en la meva... no tenen massa... Jo tinc la sensació que vaig estar sempre en el mateix organisme, que es va anar canviant de no sé quants llocs i que es va dir de mil unes maneres. Però jo pràcticament sempre vaig fer el mateix. I em vaig... Cap al final me vaig quedar més especialitzat amb la subvencionitis. A l'època del Vidal i Baiolà vaig fer molt les subvencions. Sota la seva... Sí, el Vidal les subvencions l'interessava, perquè els polítics els interessen, les subvencions. Llavors jo, sota la seva direcció, em cuidava les subvencions en general. I gairebé exclusiva, jo i ell, mentre tot un munt d'altres coses la feien altres sectors del centre, no? Però les subvencions, excepte les més patrimonials, que se portava l'Anguela, sí, les més... eren cosa, sobretot eren cosa del Vidal. Però la mà d'obra era jo. I el que rebia la gent i tot això. Bueno, també el rebia ell, no? A vegades, quan una cosa a mi m'interessava, però no veia gaire en pit d'explicar-li bé, que sortís bé, vehiculava que els rebés ell. Perquè si el veuen amb ell i li parlen, és possible que els hi dongui. Si li explico jo, me't fotrà fora, em dirà... Vinguis ara, les punyetes. I a vegades ho feia, d'intentar que els rebés ell i que li expliquessin bé. Per no fer-ho jo, ja et dic, sobretot quan m'interessava. Ja heu parlat dels arxius. Sí, el món que t'has aixecat, ja. L'agafat, sí. Tret els calaixos... Aquí les subvencions que hi ha, general, diria que són totes, les d'obres i les que no, diria. Però veus, hi ha inclús agrupament escolta. Activitats, sí. Les d'activitats són aquí, també. No solament les d'obres, Doncs bé, no ho sembla, és quasi la una, Sí, és veritat. No, jo és que ara segur que tinc un munt de coses al pap.
I en ve alguna, la dius, no cal que... I... Sí, exacte, no cal seguir cap cronologia, eh? Que vagis, del que vulguis dir, dir-ho. El que consideris que... Sí, però és que el mal d'aquest moment ja, sí, és que... Però això és un mal que no... Potser podem... perquè fa estona que parlem i segur que... I també perquè hem anat d'aquí a allà, eh? Bueno. Si hagués agafat un fil més continu, és més fàcil d'anar-ho fent, però perquè estic segur que hi ha altres coses que podria explicar, sí? Sense, perquè, esclar, que això no tinc ganes de fer-ho, de començar-ho a explicar. Si hi ha alguna intimitat, també la pots explicar. Intimitats. Això em sap més greu, però clar. I d'aquestes hi ha una pila d'anècdotes que les explicaven, però bueno, només les expliquen i més val no, perquè a la millor resulta que tampoc són tan veritat. I aviam, ara podria parlar bé d'algú, no? Jo amb els jefes em vaig envindre sempre bastant, tant amb el Baltar com amb el Manent, perquè a l'època hi havia el Baltar, que esclar, depenia del Manent, però a través del Baltar. Després no, després de la meva dependència va ser sempre directe del Manent. Sempre, sempre, sempre. Bueno, mentre el Manent hi va ser, i després del Vidal. Però del director general, diguem. Amb la Gemma també sortia un, no? Sí, però no tant. Sí, sí. Esclar, la Gemma també va ser la meva jefa, també. No tenia tant de rang administratiu, però efectes pràctics. Sí, amb la Gemma també anava. No tant, no tant. Ella mateixa no tenia tantes ganes d'anar per aquest món. I a vegades tampoc m'aprenia. Però sí, moltes vegades anàvem junts, eh? I amb el Vidal també. I amb el Vidal també. També. Però no érem tan viatgers ja com a l'època del Baltar. Ja estava més endreçat. Amb el Manent, déu-n'hi-do, eh? El Manent va seguir, quan se'n va anar al Baltar, va agafar i també una mica aquesta funció d'anar per aquests mons de Déu a passejar-se i a confessar a la gent. Perquè era una mica això, a vegades, eh? I donar cert suport moral i a vegades econòmic, però, o de, quasi sempre econòmic, poc o molt. Altra cosa és que aquelles subvencions, sí, sempre vam anar escassos de diners, això. Ara penso que encara hi va més, però, no? No sé si... I segur que veu veure per ahí, anant pel país. Si hi ha alguna cosa que tu digues, si vam veure això, vam veure... Veure, veus moltes tantes coses. Tantes coses que no, masses coses. Veure, veus moltes coses. He vist tants teatres. Macos, no tan macos, horribles. A mig caure, de tot. Però n'he vist tants que jo crec que segur que n'experta en teatres. Però m'ha quedat l'afició. Els teatres, jo, tinc un atractiu, els teatres tenen un atractiu per mi, que quan vaig a un teatre, diguem-ne, com a espectador, a vegades em fixo més en el teatre. Sobretot... I n'has vist mig arruïnats, després els has vist arreglats? Doncs... O sigui, has vist un teatre que l'has vist trencat i després l'has subvencionat i després l'has vist arreglat? Els d'Igualada, els he vist refer. Però allà no... Teatre, a Igualada n'hi ha dos de teatres, bastant decents. El de l'Ateneu i el d'una altra entitat, que no me'n recordo exactament com es diu, però que és més de tipus més social i recreatiu. I els dos són bonics. Home, no tant com el Teatre Fortuny de Reus o com el principal de Girona, eh? Però són bonics els teatres de... Allà on hi havia un teatre també, déu-n'hi-do, bonic, era el Prat,
però se l'han carregat, em sembla, que se'ls amenaçava ruïna. Era un teatre amb dos pisos, era bonic. L'Artesà. Al Baix Llobregat hi ha un munt de teatres d'entitats. Perquè hi ha un munt d'entitats de finals del segle XIX i de començaments del segle XX, que es diuen Foment, es diuen Centre no sé què, es diu, tenen molts noms, però tots són el mateix. A Sant Boi d'Ateneu tenen noms diversos, però no hi ha cap poble del Baix Llobregat, pràcticament, que no tingui una d'aquestes entitats. Amb un teatre, amb un cap... Sí, el teatre, les entitats clàssiques i típiques de finals del segle XIX, començaments del XX, les importants, les que són de poble gran, però també les altres, potser amb més petit, tenen uns elements bàsics, un teatre i un cafè. Sense això no hi ha entitat. Les que algunes tenen a més una biblioteca, per això hi ha... A més, les biblioteques ja les he vist totes bastant decadents, I aquestes sí que van perdre bastant el seu sentit el dia que es van començar a fer biblioteques, ja va començar les de la Caixa i tot això. Aquestes entitats, les biblioteques, fàcilment els hi van quedar molt... sense vida. Tot i així, no sempre, A part de la del Centre de Lectura de Reus, que aquesta, sí, aquesta és una biblioteca encara ara important, té més de 100.000 volums. I l'Ateneu Barcelonès, clar que en té 400.000. Però l'Ateneu Barcelonès ja és una altra divisió. Però, bueno, són aquest tipus d'entitats, L'Ateneu Barcelonès en gran. Jo crec que bona part d'aquest país s'ha basat en aquestes. A part de la cultura o l'activitat cultural i social, s'ha basat en aquestes entitats. I no sé si això té gaire per vindre, jo sí que no ho sé. No ho sé. Perquè tot està canviant tan ràpid que jo no sóc capaç de preveure com serà aquest món i aquest país. No hi ha d'aquí 100 anys que això hi ha. Això és impossible d'imaginar. Impossible, absolutament, Ni 10 anys. Ni 10 anys. Perquè què ha passat els últims 10? I tot és sempre més accelerat. Vull dir que moltes d'aquestes coses... Totes aquestes coses que jo sé, diguem, no sé si serveixen de res, ja. Sí, sí, sempre serveix, perquè, i si no, és interessant saber-ho, perquè si no el segle XV no ens hauria d'interessar, i a mi particularment m'interessa. Però... No, i força bé, hem arribat aquí, ha sigut a través d'un camí, no? Sí. Seré. Bueno, m'adona la sensació que m'he deixat moltes coses al tinter, moltíssimes, però que... 10 minuts. Que més difícil... Si hagués portat papers, tampoc, perquè hauria hagut de triar els papers. Hauria portat uns determinats papers, però no hauria portat segons uns altres. I també m'hauria passat gairebé igual, No ho he fet perquè en aquests moments m'acosta buscar coses. Sempre tot és limitat. Però ja ho sé... Aquests llistats que dèiem, si és això, ja estava aquí. Però, clar, a part de saber què hi són, una xerrada com aquesta, de poc més serveix de gaire. L'any tal vam donar... Bueno, hi va haver tantes coses que es van fer. Els cursos d'història del de Xances, de l'Ullí. El Col·legi Catalunya. Bueno. Va començar amb cursos d'història. Sí. No sé, no acabaríem mai, no acabaríem mai. Com va ser que van anar allà? L'Ullí. Fer cursos d'història. Jo l'Ullí crec que tenia pel motiu que fos. L'Ullí havia treballat, o encara hi treballava, no ho sé, havia treballat molt de temps, amb alguna editorial, no sé quina. I l'Albert Manent també.
jo crec que es coneixien del món editorial. I pel que sigui, el senyor Manelli devia semblar que era interessant organitzar uns cursos d'història i va pensar en l'Uller. I vam tenir l'Uller organitzant els seus cursos d'història. No, i després va ser més que història. Sí, va ser més. Després ja feia altres coses. Com un fitxer com aquest també. Després vam tenir un temps una espècie de no sé de què dir-li, com si fos una botiga de préstec, però sense cobrar, de vídeos, que se'n cuidava la... Isabel Hoven. Eh? Isabel Hoven? No. Potser la Isabel Hoven en alguna època també, però quan jo recordo la... Tu l'has de conèixer, sí. Ah, una lleidatana. La... L'Anna Gavandé. Exacte, l'Anna Gavandé. L'Anna Gavandé, que s'ho va prendre molt en sèrio, eh? Era la seva nineta dels seus ulls, la seva... No sé com dir-li, perquè... Jugava els vídeos, eh? Els deixava, eh? Es prestaven, culturals, si podies anar a la òpera Ida, doncs la teníem en vídeo, i diu que és obres de teatre. Hi havia gent que les venia a buscar i les tornava. Això era quan estàvem allà? Generalment eren entitats de poble relativament petit, que bueno, feien una activitat, era passar alguns vídeos d'aquests culturals. Quan ho fèiem això? On estàvem quan fèiem això? El carrer de Diputació, per exemple, ho fèiem. Carrer de Diputació. Però no sé si només allí. No, em penso que encara es va fer a l'edifici de Santa Mònica. O ja es feia a Santa Mònica. Sí. Allà a Santa Mònica. Sí. Sí, sí. Això es va fer tota una bona temporada, eh? No sé quin moment es va acabar. No sé. Es van començar a fer reportatges de la casa, Ah, també coses d'aquestes, de cultura tradicional, clar. Però aquests ja eren vídeos que editàvem nosaltres. Sí, perquè això, la gent era al fons, aquest que encara està aquí, ara en vídeos. Tot això es deu existir, aquí deu haver... El que passa és que ara el vídeo és una altra cosa, absolutament... Absolutament... Ara ho han digitat. Passada, un vídeo no serveix de res, actualment, perquè és que ja no tenim ni reproductors a casa que funcionin. Jo no fa gaire vaig llançar un munt de vídeos perquè... Què vols que em vagi a comprar amb una botiga de vell per si un dia el vull veure? Bé. Bueno, doncs això. M'he quedat una mica... Jo pensava que m'hauríeu de treure patades. Perquè xerrar. Doncs mira, ara en aquest moment... Ha sigut molt... Com si m'hagués esgotat una mica. A més a més, has sintetitzat molt, eh? Has sí? Sintetitzat bastant. I s'ha trucat molt. Has dit coses bastant... Sí. Sí, sí. Interessants. Sí? Sí, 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 sí que molt. Doncs segur que en tinc alguna més, però... No, el que no s'explica gaire són anècdotes i aquest tipus de coses. Les anècdotes em costen una miqueta, perquè, bueno, primera que cal que me'n recordi en aquell moment. En aquell moment. Però després, com que les anècdotes sovint... Només són relativament importants. Te'n rius una mica d'algú. Ja. Em fa una miqueta de cosa. Encara que no ho hagin de... O que ho miri gent que no ens coneix. Personatges que has conegut, de fet, ja els has dit. Personatges, persones. Bueno, no, me n'he deixat, clar. N'has dit uns quants, potser t'has. N'he deixat. Un dels personatges que encara que no va treballar sempre amb nosaltres, però que té molt de paper en aquesta història, és el Venceslau Soler. Ah, i l'Eulàlia Castany, que va ser la seva dona durant molts anys, i que són els pares de l'Oriol Soler, que és un personatge que té el seu paper actualment en el món polític. Tu, sí. Doncs el Venceslau Soler és tot un personatge, eh? És tot un personatge. D'on venia, doncs, el Venceslau? D'Enllaç.
Enllaç és aquesta entitat que us deia que dinamitzava el país, la paraula és dinamització, pel camí que sigui. També van extendre la cançó i tot això. El món de la cançó va tenir una importància considerable en aquells moments. Com a centre de promoció, l'organisme que ara estem parlant, va tenir poc paper en la cançó, però al nivell de país, o sigui, jo el que sé de la cançó ho sé més aviat pels meus contactes familiars i de vivències, inclús. Aquest és un altre que sé també si m'hi posés aquí, si hi ha anècdotes i coses. Que anaven així amb una sabata i una espardenya, amb uns festivals que anaven, que generalment es cobrava a tant per cent. I això sí que es feia en entitats i parròquies, etc etc. I així va anar creixent, i així va haver un moment que hi va haver un llac. O una Maria del Mar Bonet. Però que originàriament el llac i la Maria del Mar Bonet són els últims dels 16 jutges. Van arribar els 16. Va cloure-ho. Els dos últims. Els dos últims d'arribar al grup de 16. Sí. Sí. La Maria del Mar penso que són els Rafael Subirachs, el Lluís Llach i la Maria del Mar Bonet. No sé en quin ordre, o si van entrar tots tres el mateix dia. I són els últims, que van fer els 16. Doncs no, aquell món també va ser... Però el centre de promoció, com li voleu dir, el cant de la cançó no hi va entrar mai, perquè s'havia professionalitzat, ja imagino, com que nosaltres tocàvem sobretot el món amateur, que aquesta era la gran divisió, perquè nosaltres fèiem el mateix que la Direcció General d'Activitats Artístiques i Literàries, però no el món amateur. Com que algunes activitats només són amateurs, perquè professional no... Jo me'n recordo d'un congrés d'activitats científiques amateurs. Sí, sí que el van fer. Sí, també n'hi ha, sí. Però també n'hi ha perquè hi ha gent aficionada. Hi ha gent aficionada a l'astronomia, per exemple. També hi ha els aficionats de l'arqueologia que a les escoles es van dir «proveu de posar». Perquè són els seus enemics número 1. Perquè van, ho escapen, ho malmeten tot. Sí, sí. Però hi ha activitats que sí, que tot se pot fer en plan amateur, esclar. Bueno, 25 anys. 25 anys? I pico. Vaig estar jo... Va ser tu,